Hola amics, què tal? Espero que estigueu molt bé. Jo, preparant aquesta nova etapa que em toca viure, com ja heu vist en el Facebook, estic organitzant la casa i acabant de pensar coses que m'agradaria fer. Coses que he deixat potser una mica de costat tots aquests anys i que ara vull tornar a reemprendre. Com és, per exemple, el caminar. Aquests dies que he estat amb la meva germana a Palència, doncs m'ha donat molt la idea d'anar pensant, anar reflexionant, perquè realment a mi m'encanta caminar i passejar i conèixer llocs nous. I he pensat que, que engegaré un projecte que es diu Tots els municipis de Catalunya. Sí, fem país, perquè a vegades ens n'anem a fora a veure ciutats i pobles d'altres llocs i ens ho pategem tot i ho mirem tot i ho veiem tot i a casa no coneixem el que tenim. I aquest projecte neix perquè jo ja fa molt de temps que penso això, no? Que a vegades anem a veure coses que les tenim molt lluny i no coneixem el que tenim a la vora. I m'agradaria conèixer una mica més Catalunya, més a fons, i saber col·locar els pobles que tenim, les ciutats que tenim i les comarques que tenim, que jo no les sé col·locar encara, cadascuna en el lloc on li toca. Per tant, m'he proposat començar aquest projecte i, clar, aquest projecte no me'l quedaré per mi sola, seria bo poder-ho compartir, perquè jo faré aquesta experiència però la vull recollir. La vull recollir, fer-me unes petites guies, llibretetes, on quedi tot reflexat del que he fet. Per tant, penso que això ho podria editar i ho podria publicar a través d'Amazon, que jo ja vaig fer un llibre i va ser molt fàcil. Per tant, faré això. Publicaré la meva experiència per si hi ha algú que la vol utilitzar. No per fer-la igual, ja ho crec jo que no serà mai sempre igual, però com a referència sí que és possible que a algú li pugui interessar. Per tant, ho faré. I a més, mentrestant, em distrec moltíssim perquè m'agrada fer vídeos, m'agrada caminar, m'agrada visitar i m'agrada compartir les coses. Penso que aquest projecte és molt vàlid per mi. Com ho faré? Faré primer recollint tota la informació que jo tinc, que ja em vaig comprar unes guies de Catalunya, que tinc una enciclopèdia Catalunya poble a poble, que tinc una col·lecció de vídeos de Catalunya des de l'aire i després tenim tots al Google, que el Google dona molta informació. Per tant, amb tot això pretenc fer-me una ruta de matí o de tarda o de tot el dia o fins i tot d'un cap de setmana i anar-me'n a visitar un lloc, veure què es pot fer allà, què es pot mirar, quines experiències es poden portar a terme i amb tot això fer una fitxa d'aquell poble. Quan tingui tots els pobles d'una comarca, doncs els uniré i els recolliré en una petita guia de la comarca i faré totes les comarques de Catalunya. Per tant, és una cosa a molt llarg plaç i jo sense pressa, però sense pausa. I no només vull fer activitats de senderisme o de veure coses culturals, no, ni parlar-ne. Pot ser que hi vagi a fer un dinar o un vermut o un passeig per un parc bonic, qualsevol cosa, o que em fiqui en un museu d'aquell poble, o que me'n vagi al cinema. Vull dir, no sé, el que surti, que sigui interessant per mi, que a mi em cridi l'atenció, i això és el que jo posaré a la guia. No és la meva intenció fer una guia turística de les que n'hi ha moltes i hi ha molta informació i que qualsevol que tingui la intenció de saber tot el que es pot fer en un lloc concret doncs, ho pot buscar i anar-hi. No és aquesta la meva intenció, sinó la de compartir una experiència i que aquesta experiència és a nivell principiant. Per tant, pot anar bé per molta gent que no és una gran caminanta com jo, que no és una persona que tot el dia està ficada amb esglésies, amb museus i amb llocs per visitar. Penso que
que pot ser interessant. I també compartiu-vos que aquesta idea la tinc des de que en els temps de la caravana, d'anar per França amb caravana, hi havia unes guies verdes franceses que no sé ni si existeixen encara, però que eren magnífiques, unes guies, jo crec que sí que han d'existir. Una guia francesa que era per departaments i estaven super detallats totes les coses que es podien fer allà, on es podia dinar, on es podia dormir, les coses que es poden visitar. Jo això no ho pretenc, però que era molt pràctica perquè eren de llocs petits, de llocs concrets, no? Llavors tu agafaves la guia del lloc on estaves, no una guia general que et perdies, sinó del departament on estaves, i allà podies tenir tota la informació amb un llibret molt portable i molt pràctic. I no seguiré cap ordre concret. Això m'ho aniré pensant a poc, a mida que vagi avançant. El que sí tinc clar és que començo pel Vallès Oriental perquè és la comarca on jo visc, i també començo pel poble on jo visc, Santa Maria de Palautordera. Tot i que jo, durant 17 anys que fa que visc en aquest poble, ja m'he passejat per tot el poble, ja he vist tot el poble i sé molt bé el que es pot fer i el que no es pot fer, jo aniré un dia a fer una recollida d'imatges per acompanyar l'explicació de què fem un diumenge o un dissabte o un dia entre setmana venint a Santa Maria de Palautordera, què podem veure, què podem sentir, què podem fer. Començarem per aquest poble, el meu. Desitjo que aquest projecte us agradi, que m'acompanyeu i que pugui ajudar a moltes persones a moure's pel nostre país i gaudir de les meravelles que tenim i que són desconegudes. Catalunya, per això, per aquest projecte, és una cosa molt gran. Per tant, a poc, sense pausa i sense pressa. Gràcies per acompanyar-me i fins la propera. Adeu!